tothom. No. Gràcies per venir. Començarem amb la segona part de les jornades municipalistes que hem organitzat el col·lectiu amb el suport de la CUP. Avui farem dues xerrades, una de participació ciutadana que començarem a continuació i després una altra de democratitzar l'economia de la ciutat. Bé, aquesta primera xerrada de la participació ciutadana als pobles la donarà en Josep Casafont, és un enginyer agrícola de 27 anys, que actualment és regidor de Cultura, Joventut, Festes i Medi Ambient per la CUP de l'Ajuntament de Navàs, un poble de 6.000 habitants situat a la frontera del Bages Berguedà, a Catalunya central. La CUP de Navàs pròpiament va néixer fa uns 7 anys, després de les eleccions que va haver l'any 2007, i després amb la feina feta i gràcies sobretot a un pacte amb Esquerra Republicana, les següents eleccions de 2011 es va aconseguir fer fora CiU després de 4 legislatures i l'alcaldia. Després de 2011, amb aquesta legislatura de 2011, entrem una valoració força positiva, tenint en compte que hi ha un deute de 6 milions, un poble de 5.000 habitants, i que la forma de fer feina dels companys de govern d'Esquerra Republicana no és que precisament t'ajudi, han pogut fer una bona feina. Un exemple d'aquesta bona feina és que us presentarà el company sobre la participació ciutadana que s'ha duit, la feina que s'ha fet amb participació ciutadana a Navàs durant els darrers 4 anys. Concretament, el company farà una introducció sobre el que és la participació, com s'entén i com s'hauria d'entendre, i després ja entrarà en com s'ha duit a terme concretament allà a Navàs. I sense retardar més, dono pas a en Josep. Molt bé, bon dia. Primer de tot, gràcies al col·lectiu Albaïna per organitzar aquestes xerrades i per convidar-nos a poder explicar una mica el nostre projecte i el que hem pogut fer durant aquests 4 anys. Ens agrada poder sortir una mica del poble i explicar les nostres experiències i així entre tots i totes també ajudem a millorar-nos. També aquí en la introducció hem dit que Convergència feia 4 legislatures que estava al govern, però abans de Convergència hi havia hagut l'alcalde franquista que va tornar a sortir elegit durant la democràcia, i abans hi havia hagut Convergència, vull dir que portàvem un govern de dretes durant tota la democràcia i que nosaltres hem sigut la primera força d'esquerres a entrar al govern i s'ha notat en moltes coses. Si vols continuar, aquí faré una mica aquest gràfic de què significa per nosaltres la participació. Nosaltres ho he assimilat a pujar una muntanya, per dir d'alguna manera, perquè per pujar una muntanya necessites crear unes bases que a partir d'aquestes bases són les que t'ajudaran a evolucionar en el procés i arribar al cim, a aconseguir els objectius que ens hem plantejat. Llavors, si continues endavant, començarem aquí al peu de la muntanya amb els inicis. Continua més endavant, llavors tenim els antecedents. Què s'ha fet fins ara i ens ho creiem només per complir l'expedient. És dues preguntes que van bastant lligades de la mà, jo crec, perquè amb les experiències que teníem fins ara s'ha fet bàsicament per complir els expedients. Per exemple, a la Unió Europea, tot el tema de projectes que han de passar per les subvencions de la Unió Europea obliguen a que hi hagi una part de participació ciutadana dins aquell projecte. Per tant, molts ajuntaments el que han fet és crear un procés fals de participació ciutadana, per tant de complir amb els estàndards del projecte i poder continuar endavant. També, què s'ha fet fins ara, també es veu molt clar amb els percentatges de participació que s'han aconseguit a la majoria de processos participatius, que la majoria estan per sota del 10%, fins i tot n'hi ha molts que estan per sota del 5%, i això també ja demostra una mica fins a quin punt els processos que s'han dut a terme volien arribar realment a influenciar o saber que la gent què pensava o realment només eren per complir l'expedient.
Després tenim, si preses 2 o 3 cops més, hi ha 4 frases aquí que solen sortir molt. Quan planteges els processos de participació amb la gent del carrer, et surten amb coses així, no? Està molt bé però surt molt car. Jo, per exemple, a Navàs vam fer els pressupostos de joventut participatius 100%, que després ho explicaré, ens va costar 0 euros. Vull dir, amb la feina dels tècnics municipals i dels regidors i regidores, doncs ho vam poder fer. Per tant, no surt car, és qüestió de voluntat política. Evidentment, si fas un procés amb molta parafernàlia, amb moltes publicacions i moltes coses rares, doncs sí que et pot sortir molt car, però realment pots arribar al fons de la qüestió amb un pressupost de 0 euros, no? Només hi van 4 i acaben decidint per totes. Aquesta és una de les frases superrecurrent també i jo sempre dic el mateix, dic sí, però és que aquestes 4 ja han anat. Vull dir, si en comptes d'anar-hi 4 i anem totes, llavors decidirem entre totes. I el que no podem fer, jo crec, és que per el fet que hi hagi poca gent a participar, no fer cas de gent que ha vingut, perquè això és una roda que es va fent grossa, no? Si tu coneixes algú que ha vingut amb una xerrada o algun procés participatiu i resulta que va dir que volia cimentar totes les platges de Palma i resulta que llavors s'ha fet, doncs un altre dirà, hòstia, aquells boigs van allà a dir això i ho han fet. Aquí anem tots a la pròxima i és una manera d'empoderar la gent i que veguin que realment el que es decideix allà es fa, per tant, és una manera d'engrescar la gent. No serveix de res, acaben fent el que volen. Aquesta, per desgràcia, fins ara ha passat bastant així. Jo conec bastants casos d'amics i amigues d'altres pobles. A Navàs no havíem tingut mai cap procés de participació, vull dir que nosaltres no podem parlar d'això, però l'experiència d'altres pobles que han acabat, l'Ajuntament ha acabat fent una cosa que no havia sortit del procés participatiu, i el que havia sortit del procés participatiu han fet alguna pinzellada per no poder dir que no ho havien fet, però realment han acabat fent una cosa totalment contrària. I encara n'hi ha una altra, si passes un mes endavant, que és el ja votem cada 4 anys. Aquest sobretot ve de part dels partits tradicionals, que és el que ells volen, que votem cada 4 anys i en aquests 4 anys ens n'oblidem del que passa als ajuntaments i això és una de les coses que hem d'intentar trencar mitjançant tots aquests processos de participació. Si continuem, llavors una mica de resum, de tall de breu de què és la participació. Als nivells de participació hi ha alguns tècnics que els estructuren en nivells numèrics del 0 al 8, del 0 al 10. Jo no vull entrar tant aquí, però perquè veieu les diferents maneres que es pot entendre la participació. Assistir a la festa major pot ser una manera de participar, assistir a una mani, comentar a través d'un fòrum d'internet, llavors ja hi ha les coses més, diguéssim, més habituals o que nosaltres entenem més com participació, que són la consulta popular o referèndums o aquestes coses, no? El que sí que, si apretes un altre cop, surt una petita gràfica que, m'agrada aquesta gràfica perquè és bastant concret, així és bastant resumida, els nivells de poder de decisió, no? Assistir és el nivell més bàsic i és el que tothom pot fer, que no li costa cap esforç i, ja la mateixa paraula ja va dir, no és fer acte de presència en algun acte, en algun lloc que s'organitzi alguna cosa. Llavors el següent pas és informar, no? És molt important per nosaltres informar, creiem que, com us he dit abans, que és una muntanya i hem d'aconseguir el cim, doncs informar és el primer punt per aconseguir els objectius. És molt important i és el que fa la base perquè la resta es pugui fer bé. Consultar, tots sabem el que vol dir consultar, consulta popular, referèndums, el que sigui, i llavors el decidir, que aquest és el que costa més d'arribar. Hi ha molts pocs processos en què realment s'arribi a decidir. Actualment ja hi ha algunes experiències que es pot valorar positivament, però el decidir és... Jo entenc dues coses aquí. Que si realment es fa cas de la consulta, s'ha pogut arribar a decidir, aquest seria un punt, però llavors hi ha l'altre que és el decidir des de dins, que la gent del poble o la gent dels moviments socials, la gent que ha participat del procés, puguin integrar-se dins l'òrgan executor o la Junta o qui sigui que porten alguna cosa, llavors es decideix ja també des de dins. Diguéssim que serien aquestes dues maneres. Mètodes i estratègies, tantes com vulgueu, consulta popular, assemblees obertes, assemblees populars, sectorials, territorials, vull dir, aquí depèn de cada procés i de cada acció la que s'avingui més i la que les persones que la porten a terme creguin que serà més efectiva. I la valoració,
que la valoració és molt important i moltes vegades no se'n fa una valoració com hauria de ser. L'ideal seria que fos avaluació participada, vull dir que la mateixa gent que ha participat en el procés doncs, també poguessin fer una valoració sobre els objectius si s'han aconseguit o no, per què no s'han aconseguit, poder demanar explicacions als responsables polítics o tècnics, això seria l'ideal. La majoria de vegades no es fa, però el que sí que crec que és uns mínims doncs s'hauria de fer una mica de valoració en el percentatge de participació, això jo crec que és cabdal, vull dir, hem de saber amb la gent que podia participar, perquè normalment en aquests processos doncs, comencen a partir dels 16 anys, fins als 18, i també fa que enganyin una mica els números, no? Perquè a vegades dius no hi ha anat tanta gent a votar com a les eleccions. Clar, doncs que podia votar molta més gent, no? Però com us he dit abans, no sé, jo al principi quan vam començar a muntar coses, jo pensava que un nivell de participació mínim havia de ser del 30% o del 40%. Clar, llavors em van dir, no, és que un nivell del 15% és un èxit. I dic, hòstia, en sèrio, i sí, clar, llavors em mires al País Basc, per exemple, a Guipúscoa, que han fet molts processos participatius i resulta que el que ha anat més bé està al 12 o 13% de participació. Vull dir que, clar, aquí s'ha de valorar per què no s'ha arribat a més participació, si és que el tema no interessava, si és que la gent ja realment no vol participar, ja li està bé que votem cada 4 anys i s'ha de valorar per poder avançar i per poder el pròxim procés que fem intentar que aquesta participació pugui. Fet aquesta mica d'introducció, ara passarem a el que hem fet en abans. Des que vam entrar, nosaltres vam entrar fa 4 anys i el primer que vam veure és que la gent no sabia res de com funcionava l'Ajuntament. Nosaltres, com a CUP, ens havíem mogut i havíem anat a plens, ens havíem demanat papers, perquè ja ens agradava el tema burocràtic una mica i sabíem com anava, però la gent del carrer no sabia res. Vam començar a les jornades i les xerrades per explicar el funcionament del pressupost, les taxes, les ordenances, l'IBI, sobretot, que la gent no l'entén. Quan expliques les coses i expliques els deutes i expliques com estan les finances municipals, què significa cada cosa, cada punt del pressupost, el capítol 1, el capítol 2, vull dir per què no es pot modificar un, per què es pot modificar l'altre, si es pot fer transferències de capital cap a un capítol, cap a l'altre. Són coses tècniques que la gent no entén i que quan es miren el pressupost que penja l'Ajuntament a la pàgina web, si és que el penja, només veuen que números i lletres que quasi ni s'entenen. I això a nosaltres, esclar, també, com han dit abans, teníem un deute de 6 milions d'euros quan vam entrar a l'Ajuntament i el pressupost municipal també és de 6 milions d'euros, vull dir que és un deute bastant greu i clar, la gent ens deia, per què no feu això, per què no feu allò? Clar, fins que a la primera xerrada que vam fer d'aquestes ja molta gent ja ho va entendre per què no fèiem allò o no fèiem això, sinó perquè ens dedicàvem a pagar deute i a part de fer que la gent s'empoderi i que sàpiga llegir els documents oficials, doncs també et permet explicar una mica com estan les coses a dins. La informació sobre els pressupostos a la web i a les seves publicacions, les publicacions de l'Ajuntament, també és una cosa que els pressupostos han d'estar penjats, diria que per llei, a la web municipal. Abans no hi eren, abans que entréssim nosaltres no hi eren, però és que ara, a més, l'Ajuntament fa diferents publicacions mensuals o trimestrals i en aquestes publicacions s'explica l'estat del pressupost, s'explica diferents coses i va lligat també molt amb el tercer punt, que ja és més de transparència, però nosaltres el primer que vam entrar va ser penjar, a part de baixar-nos el sou, perquè això no té res a veure, però vam penjar els sous i sobretot les dietes de tots els càrrecs públics, ara si entreu a la web de l'Ajuntament els podeu consultar, podeu veure el que m'he gastat jo en aquest any i mig que fa que estic a l'Ajuntament amb dietes, per exemple, que dietes són gasolina i poca cosa més. Clar, això també és molt important perquè els partits tradicionals enganyen una mica amb això de les dietes i diuen no, és que jo només cobro d'un puesto, tots coneixem exemples de caps de llista de certs partits que són diputats, consellers comarcals i alcaldes del seu ajuntament. I et diuen, no, és que jo només cobro d'alcalde, la resta no, o jo només cobro de diputat. Però llavors resulta que tenen unes dietes de 2.000 euros al mes. No és un sou perquè legalment no és un sou, però està cobrant més que jo amb el meu sou de l'Ajuntament. Vull dir que és una cosa que va molt lligada, participació i transparència va molt lligada, ja pots passar.
Consultes. No, aquesta és la primera consulta que vam fer, no sé, suposo que els que sou d'aquí a les Illes no sé si hi ha alguna cosa semblant. A la Diputació de Barcelona hi ha com una subvenció que és la xarxa, que se'n diu la xarxa, i et donen uns diners a principi de la legislatura per fer unes grans obres durant aquests 4 anys. No? Nosaltres vam dir que això era el primer pas, no? Per començar a fer participació i vam fer unes jornades obertes i vam portar-ho a consulta popular. La nostra sorpresa va ser molt grata perquè les propostes que nosaltres creiem que eren les més importants també van ser al final les que van sortir votades per la gent i la gent va apostar per la biomassa sobretot, un estalvi energètic, un estalvi mediambiental abans de fer grans inversions com la pista coberta, que és el que plantejaven els nostres companys d'Esquerra com a punt principal. Volíem fer una pista coberta al costat del pavelló i doncs això també ho poso així una mica aquí d'exemple perquè molts cops ens diuen que hi ha coses que no es poden posar a participació perquè la gent no és prou capaç o no tenen prou coneixements. Aquí s'ha demostrat que no és veritat perquè el que per nosaltres eren les prioritats, al final la gent del poble ha acabat votant. I llavors, allà podeu veure el Genís, el gegant del meu poble, que van a votar també a la consulta del 9-N. I per què he posat aquesta imatge? Perquè a nosaltres ens va anar molt bé a tot aquest moviment que hi va haver de la consulta, perquè la gent va veure com que era un exercici democràtic natural i que no suposava res estrany, que només anaves allà a votar i que era una cosa més. No va ajudar a normalitzar una mica també, encara que fos una mica de mentida i tot el que vosaltres vulgueu, però va ajudar a normalitzar tot aquest procés de participació a través de la consulta popular. Continuo, endavant. Llavors ja entrem en els processos que hem fet. Si tires endavant, em sembla que surt el vídeo ja. No sé si ho sentireu bé. Sí, tu ets l'ànima del poble. És per això que l'Ajuntament vol que decideixis en què s'inverteixen els diners en el proper any 2015. Del pressupost que estan preparant s'han reservat 50.000 euros que es destinaran al que tu i la resta de navassencs i navassenques decideixen. És tan fàcil com omplir un full de propostes com aquest abans del dia 24 d'octubre. El podeu trobar a la pàgina web i a les oficines de l'Ajuntament. Podràs tenir per exemple, voteu pel meu aeroport i tots hi guanyarem. Si convencis a la gent, guanyaràs, sí o no. I com es decidirà quina és la inversió definitiva? Et presentem els navacèntims. Si tens més de 16 anys, rebràs a casa teva 5 bitllets de 2 navacèntims. O sigui, si per uns 10, tu mateix podràs decidir en quin projecte invertir-los d'entre tots els que es proposin. Escolta totes les propostes. Reflexiona bé. Aquí veuràs que s'acaba la proposta de l'aeroport i decideix lliurement. Escrivint el codi de la proposta que més t'agradi en cada un dels teus navacèntims. Posant-los dins un sobre i ara a invertir. Entre el 17 i el 28 de novembre podràs votar en unes urnes instal·lades a les oficines de l'Ajuntament. Bé, encara que soni estrany, hi haurà urnes. Els diners del poble són teus i has de decidir en què es gasten. Bé, aquí és el vídeo promocional que vam fer de l'últim procés que hem dut a terme ara, pressupostos participatius. També s'ha de dir que nosaltres creiem que 50.000 euros d'un pressupost de 6 milions d'euros és poc, com a CUP som crítics en aquest sentit, però també, com va dir, vam fer un pacte amb Esquerra i vam fer un pacte de no invasió de carteres i Hisenda era seu i tot i així, en un ple municipal el regidor d'Hisenda va dir que no es farien pressupostos participatius mai a Navàs perquè la gent no n'estava preparada i nosaltres a través de pactes interns o de portar una altra cosa que a nosaltres no ens interessava i històries d'aquestes, doncs vam aconseguir que es comencés a fer participació. Llavors, com heu vist, era un procés bastant senzill. Hi havia la part aquesta dels navacèntims, que era potser la que grinyola una mica més, però també a la gent li va acabar fent gràcia i va ajudar també una mica que la gent en parlava i un per l'altre, i què és això dels navacèntims, quina tonteria, que no sé què, però tot és que se'n parli, i al final va ser un procés que va anar prou bé. Llavors, aquí això, veieu, la placeta és una de les publicacions que fem a l'Ajuntament mensuals i al novembre de l'any passat va anar exclusivament amb totes les propostes que la gent va presentar
als pressupostos participatius. Com veieu, 31. Vull dir que està molt bé que hi va haver 31 propostes diferents, no? I la gent, el que ens va agradar d'aquest procés és que no era l'Ajuntament que planteja aquest projecte, aquest i aquell, sinó que era la mateixa gent que podien plantejar el seu propi projecte i després fer campanya perquè el anessin a votar. I això, aquesta és la part que potser ens agrada més, no? Perquè és com directe, no? La proposta i la votació i tot ens ho fem nosaltres, no? L'Ajuntament aquí l'únic que feia era, per exemple, no? Jo vull proposar, no sé, arreglar la plaça de l'Ajuntament perquè hi ha molts forats, no? Però clar, jo soc enginyer agrícola i no en tinc idea de què va pavimentar una plaça. Doncs jo feia la proposta i la proposta aquesta arribava als serveis tècnics de l'Ajuntament i els serveis tècnics de l'Ajuntament amb els treballadors, arquitectes i tota la maquinària que hi ha allà doncs feien una comptabilització del que podia valer aquesta proposta. Llavors també vam dir, si us hi fixeu, que el màxim són 40.000 euros, perquè vam dir que com a màxim la proposta podia ser de 40.000 euros. Hi havia 50.000 euros de participació, però vam dir que les propostes màxim de 40.000 perquè així també podíem fer-ne més d'una, no? I també la gent se sentiria més contenta si podíem fer més d'una. Hi ha propostes molt diferents aquí, com veieu, vull dir, des d'arreglar el rellotge del campanar, comprar un projector per a la biblioteca o el banc del temps, vull dir que hi havia coses, hi havia arreglar el clavegueram, moltes coses diferents i vam estar contents perquè de fet va anar molt bé i ara si tires endavant veurem els que van guanyar. Aquestes són les propostes que van guanyar. Veieu, vam començar de la Porta de la Gegantera, que eren 1.500 euros, doncs aquests 1.500 euros es descomptaven dels 50.000 totals i llavors la següent proposta més votada doncs es descomptaven els diners i anàvem fent així fins que veiem aquesta d'actuacions del barri Cal Miquel era una proposta de 40.000 euros però com que ja s'havia gastat una part del pressupost, diguéssim, amb les actuacions petites que havien anat sortint, doncs es va quedar amb uns 30.000 i pocs euros per aquesta proposta, que tot i així està molt bé, vull dir. Llavors el percentatge de vots, potser us sonarà una mica estrany, no? Un 140% dels vots. Això és una cosa que vam haver d'explicar, perquè vam fer com un procés per comptar-ho, que, o sigui, abans hi havia un cens d'unes 5.000 persones que podien votar, no? 5.000 persones, 50.000 euros, tocaven uns 10 euros per cap. Van anar a votar unes 750 persones i clar, aquí no haguessin sortit els números. Doncs el que es va fer, es va fer un factor de correcció i si haguessin anat a votar el 100% de les persones, a quin percentatge correspondria a aquesta proposta i per tant hi ha propostes que passen del 100%. Vull dir, no vol dir, clar, l'oposició ens va criticar, com pot ser que hi hagi més del 100% dels vots en una proposta? Bueno, llegeix-t'ho bé, no és que hi hagi anat més gent a votar de la que podia, sinó que s'ha fet un factor de correcció per equiparar els 50.000 euros, no? Bueno, això és el procés més innovador que hem fet, potser així més en parafernàlia, diguéssim. També van venir els de TV3 a filmar i no sé què. Un procés que els d'Esquerra Republicana, el regidor d'Hisenda sobretot no hi creia i ara es penja totes les medalles. Però per què va anar tan bé i tot si el que ho portava i el que ho tirava endavant no hi creia? Si passes endavant, un altre, que tenen ampliat, el reglament de participació. Ara el tenim sobre la taula perquè com que estem a un mes vista de les eleccions doncs vam creure que no era ètic aprovar-lo ara i si no el deixem a sobre la taula i el pròxim equip de govern que entri i l'aprovi tal com està o que el modifiqui, no? Però gràcies a desenvolupar el reglament de participació vam fer el reglament de participació així a tall general. Bàsicament hi ha l'assemblea municipal o el consell de poble, que seria com una macroassemblea de totes les persones del poble, que pot assistir tothom qui vulgui i totes les entitats i tot. I llavors d'aquí surten unes directrius que s'han d'aprovar per ple, perquè la llei ens diu que al final els responsables polítics i el ple és el que han d'acabar aprovant els projectes. Nosaltres això ens agradaria que no fos així, però ens hem d'adaptar a la llei i al final també creiem que si una assemblea municipal és forta i participa molta gent, quin partit polític serà capaç de votar en contra d'una proposta que surt de la majoria de la població. És una manera de fer força.
I després d'aquesta assemblea municipal se'n despengen com dos grans grups, que serien els consells territorials i els consells sectorials. Els consells sectorials vindrien a ser per temàtiques, no? Educació, urbanisme, hisenda, el que sigui medi ambient, gent, entitats i entesos amb el tema que es reuneixen i elaboren propostes i tot això. I el que va anar molt bé, i aquí és on volia arribar, perquè el procés de participació s'aconseguís un 17% de participació, que és un èxit total, encara que a nosaltres ens sembla, jo pensava que era molt poc, però comparant-ho amb d'altres processos doncs és un èxit total, va ser els consells de barri, perquè paral·lelament al procés aquest de presentar propostes i tot això, doncs vam anar als barris i vam dir, en molts barris ja tenien com la seva junta, no? O com la seva associació de veïns, però vam anar i vam dir, no hem d'anar un pas més enllà i hem de crear els consells de barri. I els barris, a Navàs, per exemple, tenim 3 barris que ja tenen molt caràcter de barri, no? Que ells ja són els del barri Cal Miquel, els del barri de la Residència, els del barri Bonavista. El nucli, diguéssim que seria com el més nou, doncs aquí no va anar tan bé això dels consells de barri, perquè la gent va passar una mica més de tot, però els barris va anar molt bé i per exemple, la proposta aquella última que us he dit del barri de Cal Miquel, doncs va sortir d'aquí, no? Va sortir d'un consell de barri, es van posar tots d'acord i es van posar tots d'acord els d'aquell barri per anar a votar aquella proposta i per això van aconseguir 30.000 euros, perquè és un barri petit i es van mobilitzar tots i van aconseguir realment tenir bastanta força. Com que la resta de la gent no es va acabar de mobilitzar tant, doncs clar, ara la gent se n'ha donat compte que aquella gent mobilitzant-se d'aquell barri han aconseguit 30.000 euros per arreglar el seu barri. Vull dir, això de cara als pròxims anys, que la intenció és que anar augmentant fins a arribar a fer un 100% de participació, doncs també creiem que anirà molt bé. Què més? Modificació del ROM també és molt important, ho vam fer també només d'entrar, perquè creiem que era molt important que la gent pogués preguntar al públic. Ens vam trobar també alguns impediments legals, sobretot, jo com que no soc entès amb dret, doncs mai de fer cas del que em diu el secretari del meu poble i el secretari ens va dir que la gent del públic no podia intervenir directament i per tant ara el que fem és, quan s'acaba el ple ordinari, diguéssim, el secretari agafa els papers i fot el camp i llavors ens quedem els polítics a parlar amb la gent i ens poden fer les preguntes que volen però fora d'acte, diguéssim, l'acte està tancada i ho retransmetem per la ràdio en directe i per la tele en directe igualment, però no consta mai. És una mica la trampa que vam trobar per poder fer això. El que sí que vam aconseguir és que les entitats del poble poden presentar mocions i les poden venir a defensar. I poden parlar durant el ple i això està molt bé perquè a vegades l'entitat pot fotre més canya en coneixement quan, per exemple, un partit polític diu no, jo no voto això perquè resulta que aquest punt diu que no sé què. Clar, nosaltres si no som molt entesos amb el tema, doncs tampoc ho podem debatre tant. En canvi, quan ve l'entitat que ha defensat la moció i que se l'ha fet seva, doncs diu, no, que això que estàs dient és mentida perquè aquest punt diu això i això que tu dius ho diu allà. Vull dir que nosaltres estem molt contents perquè hi ha hagut algun moment de certa tensió en el ple i les entitats han donat la cara que és lògic, perquè el que elles defensaven i el que elles volien. Què més? Més processos participatius que hem fet abans. Si tires endavant, hi ha el pressupost de joventut. D'això vam fer al desembre i gener d'aquest any, en vista de l'èxit que havien tingut els pressupostos participatius, els 50.000 euros que vam posar a participació, doncs vam decidir, jo soc el regidor de joventut i vam dir, jo el meu pressupost de joventut el poso tot a participació. I vam fer, com que també el pressupost de joventut nosaltres creiem que l'havia de decidir el jovent, no tenia cap sentit que la gent, els jubilats vinguessin a decidir sobre el pressupost de joventut i doncs clar, també era molt més fàcil mobilitzar la gent i fer un procés molt més curt i que realment tingués garanties que s'havia recollit el que es pensava. Si us interessa també tinc aquesta presentació que us la podria ensenyar, però vam seguir una mica a l'esquema també d'abans. Primer, com funciona el pressupost, els vam explicar amb els joves el que era l'IBI, el que era l'IAE, el que era l'impost de vehicles de tracció mecànica, les taxes, les ordenances, vull dir, clar, els joves que evidentment no tenien ni idea del que anava perquè no s'havien mirat mai un pressupost. Llavors els vam explicar el que era el pressupost de l'Ajuntament perquè veiessin
les diferents carteres i les diferents regidories, els percentatges de pressupost que s'emportaven, que també és important, i que veiéssim que el pressupost de joventut em sembla que és un 0,5% del total. També veuen que en aquest cas vam veure que també perquè hi havia recursos limitats. Llavors els vam explicar el pressupost de joventut en concret, separat per capítols, perquè veiéssim que tenim un tècnic de joventut que s'emporta, està a mitja jornada i s'emporta gran part d'aquest pressupost. I finalment, el procés de participació a les 4 dates, i llavors ja vam començar a debatre i fer propostes. I la meva sorpresa va ser quan tots els joves i les joves que hi havia allà van dir no, el tècnic de joventut s'ha de quedar, perquè a mi era una de les coses que em feia por, deixar decidir al 100% tots els joves que et puguin sortir amb algun estirabot de el tècnic de joventut no fot res i això ens ho gastem en festes. Podria ser si tots els joves però és un motiu més que jo ara sempre dic, quan vaig pels llocs ho dic, que no hem de tenir por que la gent participi perquè la gent té molta consciència. I evidentment els joves van dir que el tècnic de joventut era necessari. I llavors van sortir propostes d'arreglar l'escatepark, comprar ordinadors pel RAIX, que és el punt d'informació juvenil, coses bastant lògiques. No hi va haver cap proposta que digués és que hem de fer una macrofesta aquí al polígon o al camp de futbol i no sé què, que al principi la gent quan pensa en joventut diu que aquests només pensen en festes. Doncs no hi va haver ni una proposta en aquest sentit. L'única proposta que es va fer va ser ajuntar les 3 partides que hi ha de festes, que diguéssim hi ha una partida pel Carnestoltes, una pel Juliol a la Fresca i una altra per una altra festa, i els vam ajuntar totes 3 en una sola partida per tenir més marge de maniobra. Si per exemple una festa surt una mica més cara, bàsicament per això. Llavors l'últim procés que hem dut a terme, i aquest ja és més, no és tant d'Ajuntament si pots passar endavant, ja són el programa i les llistes participatives. Els companys de Montcada ahir també van dir que també hem fet un procés de primàries. Nosaltres no hem fet ben bé un procés de primàries de tota la llista com van fer ells, però vam decidir que havíem de deixar participació a la llista, perquè era com fer un pas més, vull dir, no sé, ahir potser alguns amb alguns ho vam parlar, nosaltres a Navàs, per exemple, fa 4 anys, doncs vam ser els primers de fer llista de 23, els 13 regidors més els 10 suplents, vam ser els primers de fer programes oberts, punts de trobada oberts per definir un programa. Ara això és una cosa normal amb Esquerra Republicana i fins i tot Convergència ha fet algun punt de trobada obert. Vull dir que... I va bé, vull dir, són coses que nosaltres estem contents de crear tendències i al final tot això que ja tenim. Nosaltres el procés que vam fer va ser, el que teníem clar és que el TAI, el Jaume Casals, que és el nostre alcalde, havia d'anar de número 1 perquè els pobles funcionen així i la gent vota l'alcalde, encara que, vull dir, aquest alcalde va fer molt bé, doncs tornem a votar. I creiem que no tenia sentit posar-lo de 2 o de 3, sinó que si havia d'estar a les llistes havia de continuar sent l'alcalde. A part que també és el millor que tenim a nivell de parlar i a nivell de caràcter i vam decidir, l'assemblea va decidir que el número 1 era el TAI. Llavors vam fer un procés obert que la gent es podia presentar, vull dir, a través dels diferents punts de trobada oberts que vam fer per preparar el programa, la gent podia presentar la seva candidatura, diguéssim, doncs jo em vull presentar per la CUP. L'únic que demanàvem és un petit escrit de presentació i de per què vol ser candidat i una mínima disponibilitat. Això de la disponibilitat ho dic perquè nosaltres fa 4 anys vam fer una llista pensant que en trauríem 2 i en vam treure 4. El quart de la llista acabava de trobar feina a València, li va haver que renunciar directament i ja no va ni entrar. La 5a de la llista acabava de trobar feina també en un càmping una mica lluny i havia de quedar-se a viure allà i tampoc podia assumir. Llavors va entrar a la 6a. Clar, això a nivell de poble va ser una imatge una mica negativa. Per això ara vam dir aquesta llista anem a treure la majoria absoluta, doncs que els 7 primers puguin i tinguin disponibilitat i que no hagi de saltar ningú. I, bàsicament així, a tall gros, doncs això. Objectiu final, ja som al cim, no? Per nosaltres, què són els objectius finals? Participació al voltant del 60%. He posat aquesta dada perquè és més o menys el que tenim a les eleccions municipals, una participació del 60%, alguns anys 65%.
creiem que s'ha d'equiparar, no? Vull dir que els processos participatius són tan o més importants que les eleccions i acaben decidint a vegades projectes multimilionaris, no? Doncs tant per tant que realment hi hagi una participació. Fins i tot arribar a descartar o només tenir un caràcter consultiu si la participació no és molt alta, perquè també, no? Una mica, si tot un col·lectiu amb mala fe va cap a un sentit, doncs que puguis tenir una mica de marge de maniobra per dir no, és que això, clar, aquí ha vingut només vosaltres perquè us interessava i ja està. Bé, és una mica graduar-ho això, no? Però s'ha de tenir en compte que el que volem és arribar a una alta participació, no? Consultes populars habituals. És el que hauríem de voler, no? Jo crec que hasta perquè el color de pintar l'Ajuntament ens hauríem de preguntar, no? Vull dir, jo crec que ens hauríem de preguntar per tot i tampoc cal que cada setmana estiguem fent una consulta, però una consulta pot englobar 4 o 5 preguntes perfectament. Vull dir, i això és una cosa, no, que hem de treure la por aquesta de que la gent li fa pal anar a participar. Però si li poses facilitats, doncs mica en mica. Pressupostos 100% participatius, i això vol dir taxes, ordenances i despeses, perquè en molts casos els pressupostos participatius només parlen de despeses, d'inversions, com aquests 50.000 euros que nosaltres vam posar. Nosaltres creiem que és molt important que la gent pugui decidir sobre les taxes i sobre les ordenances també, que puguin decidir sobre l'IBI. Sabem que és molt perillós i que és molt possible que la gent et digui doncs baixem despeses i baixem l'IBI també, perquè si realment la gent el que vol és tenir menys serveis a canvi de pagar menys, vull dir, també és una cosa que s'ha de tenir en compte. El que sí que està clar, s'ha de tenir clar, en aquest sentit, és que a nivell ideològic, per exemple, hi ha sectors com serveis socials que per nosaltres són intocables, però parlant amb la gent també veus que la gent té bastanta consciència. Jo crec que ara mateix a Navàs, si féssim uns pressupostos 100% participatius, per exemple, els serveis socials no quedaria com està o fins i tot s'augmentaria la partida. Vull dir que mica en mica, fent la pedagogia i intentant que la gent entengui com funciona. Les xarxes de consells i assemblees, això que han de ser obertes, actives, participatives. Clar, el que dèiem al principi, ens ho creiem o complim l'expedient, no? Vull dir, si hem de crear tot un reglament de participació d'unes xarxes o uns consells només per complir l'expedient i per poder-nos penjar la medalla de que hem fet la participació, doncs no cal que ho fem. Vull dir, el que hem de fer és creure'ns-ho i intentar que els processos aquests funcionin. I per últim, aquest, per mi, és un dels més importants, que fa que la participació continuï donant fruits i que la gent continuï participant, que és que l'equip de govern ha d'aplicar el que surt de la participació, perquè, com us he dit abans, jo conec casos de processos participatius que l'Ajuntament ha acabat aplicant una pinzellada del que va sortir el procés, però el projecte gros ha acabat sent una cosa que no té res a veure amb el que va sortir del procés participatiu. I amb això s'aconsegueix la normalitat. I aquí acabo, si pas un parell més, el nostre lema de campanya d'aquest any, seguirem i gràcies per escoltar-me. Si teniu preguntes o això, la participació és això, no? Quina hora feu els plens? A les 9. No et deixarà, perfecte. Bé, primer de tot enhorabona perquè anima molt veure que hi ha municipis on la participació comença però funciona i és molt engrescador. Te volia demanar, aquest exemple de 50.000 euros que teníeu les 21 propostes, com ho heu fet perquè sigui, és a dir, hi va haver més de 21 propostes i se van filtrar d'alguna manera, això és tot el que vaig la gent, com gestionàveu aquesta participació per definir les propostes que se voten finalment? En principi hi havia un petit filtro que era que no hi hagués res il·legal, perquè a vegades l'Ajuntament no té competències o directament és una cosa que és il·legal, que valgués com a màxim 40.000 euros i com a mínim 1.000. I a part d'això, clar, per exemple, hi va haver una proposta que era d'arreglar un edifici que és del Bisbat.
clar, això, o sigui, canviar... Per exemple, amb això hi vam tenir una mica de conflicte, perquè, per exemple, arreglar el rellotge del campanar. Arreglar el rellotge del campanar ho vam deixar passar, perquè vam creure, jo en aquest sentit crec que no us hauria d'haver passat, però en general tots vam creure que el rellotge feia una funció de servei públic. No és nostre, és un edifici del bisbat, però el rellotge val. Però n'hi havia un altre que era gastar-te no sé quants milions d'euros en arreglar el teatre, que el teatre és del bisbat, ara el tenim llogat, i clar, aquí sí que vam haver de dir que no, perquè l'Ajuntament no pot fer una inversió en un edifici que no és seu, a no ser que hi hagi una cessió durant uns anys o algun tipus de contracte així, com sigui un lloguer, i bàsicament només vam filtrar això, vull dir, coses legals. I aquest equip de persones era l'equip de govern que filtrava les propostes? No, eren els tècnics dels serveis municipals, dels serveis tècnics i el regidor d'Hisenda també. L'equip de govern no. O sigui, els membres de la CUP quasi no vam tenir ni veu ni vot en aquest filtratge. Jo hauria fet una pregunta també partint de la base de l'experiència que hem tingut ara de pressupostos participatius. Potser ho has explicat al final, però tu on creus que està la clau per fer una bona experiència? És a dir, en el tant per cent que pot decidir la gent, és a dir, en la quantia de diners, o en el que dius tu de posar tota una partida d'una temàtica concreta, sigui serveis socials, joventut, el que sigui, tota a participació. Perquè, esclar, a Vic ens hem trobat que, malgrat se n'hi ha dit que se'n vol fer una prova pilot, de 32.000 persones que estan empadronades i tenen més de 16 anys, han anat a votar 1.300 persones, que això és un 3%, per acabar decidint sobre uns 400.000 euros o una cosa així. Sobre 200.000 euros, que, des del nostre punt de vista ens semblava bastant ridícul, perquè enteníem que com a mínim el punt de partida havia de ser de l'1%, i perquè després s'han acabat confirmant una cosa que des de l'oposició ja s'havia reclamat, que és el projecte guanyador, ha sigut fer un projecte d'habitatge per censar els pisos buits. Llavors no sé si pots... La pregunta no l'he acabat d'entendre ben bé cap a... No ho sé, si la clau està en posar més diners a participació o en algun altre element perquè hi hagi un èxit de participació. Era aquesta, no? Jo crec, o sigui, això és en part sí que crec que tens raó aquí, que com més diners hi ha participació la gent se sent amb més capacitat de decidir sobre el pressupost municipal. Però jo crec que la clau aquí en què hi hagi una gran participació és el treball que es fa paral·lel. Vull dir, clar, nosaltres a Navàs hem aconseguit un 17% de participació gràcies a que paral·lelament al pressupost participatiu vam desenvolupar el reglament de participació i vam anar als barris, els vam dir quines necessitats teniu? Poseu-vos d'acord entre vosaltres i quan sapigueu la necessitat prioritària del barri doncs presenteu aquest projecte a l'Ajuntament i convenceu a totes les veïnes perquè vagin a votar i llavors sortirà la vostra proposta. Jo crec que la clau està aquí. En el nostre cas l'èxit, la clau està aquí. Perquè de la primera xerrada que es va fer, quan es va presentar el pressupost participatiu, es va fer una xerrada oberta a la biblioteca, explicant el procés. Hi havia els 7 regidors de l'equip de govern, 4 membres de l'Assemblea Local d'Esquerra Republicana i una persona del poble, que no estava militant a cap partit. Vull dir, clar, nosaltres aquí va ser com quan a CUP vam dir això, es treballarà contra la paret. I ja havíem començat a treballar amb el reglament de participació, ja teníem un esbós fet i ja havíem començat a moure'ns i vam dir, doncs ara aprofitem, i els d'Esquerra es van ben enfadar perquè, clar, el dia de la xerrada de pressupostos participatius doncs vam portar els papers, no sé què, i es van enfadar molt perquè deien que estàvem, això... Ara, després, el regidor d'Hisenda, quan va veure que venint als barris i explicant-se allà, que l'escoltava molta més gent i no sé què, llavors ja s'ho van fer seu i ja va estar. Que al final el que importa és que tiri endavant i el que tingui la cara és el de menys, no? Però jo crec que la clau aquí va ser aquesta, anar als barris a convèncer la gent que es mobilitzessin. Sí. És a dir, el projecte aquest dels 40.000 o 50.000 se va fer quin any? Està en pressupost del 2015. Val, tard. Perquè anava a dir, suposo que també per la gent és interessant, si pots, clar, perquè heu començat de zero, no?
que cada any hi hagi una partida que tu saps que serà participativa per l'efecte que tu deies de que, clar, ara els que han aconseguit colar projectes a dins això motiven en els altres que el problema serà si la propera legislatura hi ha un canvi de govern, que no sé en aquest sentit. Sí, no les esperem previsions que no hi ha. sigui canvi de govern, però... Perquè és una manera de no aturar un procés que tant costa d'arrencar, no? Sí, per això també creiem que era molt important que del 2015 ja no podia passar i per això vam acabar pactant portar un conveni urbanístic a ple a canvi de que hi hagués pressupostos participatius, perquè s'havia de començar a fer la feina aquesta de formigueta, no? I encara que a nosaltres ens hagués agradat que fossin molts més diners de participació, però mira, si el regidor d'Hisenda va creure que